El que més m'ha quedat l'atenció dels alumnes és el bon nivell que portaven tots. Tots venien amb uns coneixements bastant sòlids i quan parlaves de coses en concret ells eren conscients del que parlaves i els hi sonaven les coses. La veritat és que portaven un bon nivell. Són gent normalment amb una capacitat emocional molt alta, són gent amb ganes, amb empenta. A part de, jo crec, de tenir una formació acadèmica molt elevada, molt bona i molt especialitzada, doncs sobretot hem trobat valors com, per exemple, moltes ganes de treballar, il·lusió, empenta, i són coses i valors en aquest cas que a Condis valorem molt. I les ganes de treballar en el retail, perquè ens ha manifestat que volia continuar, que li han encantat les pràctiques i que li agradava molt aquest món. Capacitat per intentar integrar-se dintre d'un grup que li ensenyi. Ella volia aprendre, sobretot, i volia aprendre a totes les àrees i desenvolupar una mica tot allò que ja havia après amb la seva escola. És la seva capacitat d'adaptar-se ràpidament a qualsevol tasca que li posàvem, perquè l'hem marejat d'un cantó a l'altre i directament quan entrava al departament ell s'adaptava fàcilment i feia la seva tasca el més eficient possible. Que tiene mucha energía, mucha ilusión, mucha pasión por el negocio y que además tiene estudios especializados, por lo cual para nosotros es un perfil realmente muy bueno. La empatía y la capacitat d'incorporar-se al projecte, ¿no? Y de entenderlo. Su clara orientación a la gestión de una cuenta de explotación, todas las partidas que influyen, para conseguir el resultado final de Levita. Yo creo que es lo básico para poder dirigir un negocio. Tiene una visión muy amplia de lo que es el merchandising, los precios, las rentas, y es esta peculiaridad del retail que nos es a Fotoprix en concreto muy interesante.